Jo m'agafo i aquí no em tomba ningú. L'únic que he de vigilar, Miquel, és de no posar només la punta, he de posar el peu sencer. Aquest és un dels múltiples exercicis que es poden fer en el nou circuit gimnàstic i lúdic per a gent gran, inaugurat als Jardins Teresa de Calcuta del barri del Poble Nou. Es tracta d'unes instal·lacions dissenyades perquè les persones puguin fer exercici d'acord amb les seves capacitats físiques i per treballar la mobilitat, l'equilibri i l'elasticitat muscular. Tinc malament el genoll, amb la qual cosa n'hi ha coses que no les podré fer pel dolor. Però bé, tots, vull dir, me semblen bé els de la bicicleta que estan fent ara, el que he fet abans, això del laberinto, tant aquell d'allà com aquest de pujar i baixar les cames. Si te'n vas a comprar, doncs igual al anar ho fas, o al tornar te pares i ho fas. Aquest és el segon equipament d'aquest tipus que s'instal·la al districte de Sant Martí i que se suma al que hi ha al Clot de la Mel. Els dos els tenim ubicats en espais molt propers, quasi aquí distants, entre casals d'avis, ambulatoris i casals de barri també, és a dir, llocs on per una banda hi hagi una confluència natural de persones i després que estiguin a la vora d'equipaments on hi van usuaris potencials d'aquestes instal·lacions. Cada divendres al matí, a més, es posarà a disposició dels usuaris un monitor que ensenyarà el funcionament dels aparells i guiarà cada persona en funció de les seves necessitats. Exercicis només de mobilitat dels peus, els turmells. Si no ens ajuden a fer-ho bé, pots fer coses malament i ser perjudicial, no? Tots som gent gran, ens convé fer exercici, que en fem perquè caminem molt, però bueno, això ens ajudarà molt, és molt important. Actualment tots els districtes de la ciutat disposen de circuits d'exercicis per a gent gran i es preveu que d'aquí a 2015 s'arribi a les 15 instal·lacions a tota la ciutat.